Hola, soc Àlex Grueso, DJ Àlex Grues. Em dedico a la producció d'esdeveniments, a l'oci nocturn, i també soc discjòquei a diferents sales i discoteques i també a les festes majors. M'interessa formar part de la residència per poder treballar i poder fer totes les meves feines de back office, de preproducció, a un espai adequat i correcte, i ens serveix per concentrar-me molt més i augmentar la meva productivitat i ser més eficient. El que espero aquí a Cuboi és poder conèixer altres companys i companyes on em puguin ajudar a les meves xarxes socials i millorar la meva comunicació. Jo espero també aportar-los un punt de vista on poder ajudar-les als seus actes culturals o qualsevol esdeveniment que facin ells. I aquí és un gran punt de trobada amb diferents emprenedors de Sant Boi, joves, i és un lloc perfecte.